Per cert, a Girona avui se celebra una efemèride molt important, 70 anys de l'Hospital Josep Trueta, tot un referent sanitari. Georgina, bon dia. Bon dia. Va obrir les portes el 13 d'abril de l'any 1956. És l'hospital de referència, atén anualment fins a 80.000 urgències i també du a terme fins a 13.000 operacions majors. D'aquí a una estona podrem, a partir de les 11, veure aquesta festa major que s'ha preparat a l'Auditori de Girona. Helena, i veurem també qui hi està convidat. I tant que sí, no ens ho voldrem perdre. El doctor Trueta. Sí, en ocasió d'un congrés a Oxford, uns quants vàrem tenir la curiositat d'anar a visitar l'hospital, el Nuffield Hospital, que era, el qual treballava el professor Trueta. Una de les primeres coses que impactava era que tenien un microscopi electrònic, el primer que hi va haver a Anglaterra, i després a mi també em va sorprendre que hi havia un estabulari per poder fer recerca amb animals. Vàrem saludar el professor Trueta, evidentment vam parlar en català, i jo ja tenia un lloc de treball a Londres, ja estava molt content de la meva feina, i el vaig tornar a veure ocasionalment en unes reunions que hi havia de l'Acadèmia de Cirurgia Ortopèdica a Londres mateix, i es feien presentar casos, i allà el vaig tornar a saludar en 2 ocasions. En persona no el vaig veure més, però uns anys més tard, quan ell ja es havia retirat d'Anglaterra i va obrir despatx a Barcelona, en 2 ocasions em va enviar 2 pacients per fer un petit seguiment per evitar-los el desplaçament a Barcelona. Vostè ha estat 38 anys treballant a l'Hospital Josep Trueta. Ara també un dels canvis serà aquest trasllat de l'hospital. Com valora tot plegat? Jo vaig començar treballant al Trueta el 1966 com a especialista de cupo quirúrgic. Hi havia un tipus d'ambient quasi bé decimonònic, podem dir, i el gran canvi va passar a partir de l'any 75, el qual es va fer la jerarquització. Jo després vaig anar a Madrid a fer un concurs d'oposició i vaig obtenir la plaça de cap de secció. El poc que es va acreditar el nostre servei, junt amb altres, per formació de mirs, i això va ser transcendental, realment. Tothom es va espavilar, per dir-ho així. Es van començar a treballar per fer currículums, a presentar treballs en els congressos, i es va millorar tot d'un modo realment espectacular. Vostè m'ha dit abans que sap que hi havia altres noms per posar-li a l'hospital. Quins noms s'havien posat sobre la taula? No era oficialment, però es parlava de si posar el nom de Salvador Dalí o Xavier Cugat. Sortosament es va tenir seny i va sortir el nom del professor Trueta, el qual ha estat realment un gran acert.